Soc l'Oriol Amorós, secretari d'Igualtat, Migració i Ciutadania. Des de la Generalitat hem donat suport a ens locals perquè facin programes antirumors i cada any ho anem fent a una ciutat diferent i així mica en mica anem estenent un programa a tot Catalunya. Però, si voleu que us digui una cosa, la millor manera de perdre els prejudicis és el contacte, és la interacció, és tenir amics. Si tots en tenim de prejudicis, tots, i això amagar-ho o negar-ho seria negar la realitat. I en canvi, quan entres en contacte amb alguna persona d'aquell col·lectiu amb el que tu tens alguna cosa, doncs veus com el prejudici s'esvaeix. I per tant, el millor programa antirumors, la millor manera d'acabar amb els rumors i els estereotips és fomentar que la gent es conegui, que hi hagi contacte entre persones de diferents orígens. Per exemple, els programes de mentoria ens van fantàstics. No saps qui mentora aquí, al final, perquè tothom aprèn de tothom i molts mentors t'acaben de dir doncs a mi m'han mentorat en moltes coses els meus mentors, no? I aquesta és la gràcia, que la gent tingui ocasions de contacte, que aquells contactes que són improbables els fem possibles. Això és el que acaba millor amb tots els prejudicis. Creo que la gente no va a dejar de venir a pesar de esta situación. El COVID-19 no puede parar la migración. Es un mal menor en comparación a la guerra, la opresión y la fama. Si el gobierno no puede ayudar a la población tiene que huir para salvar sus vidas. No pueden quedar allá. Tanto como españoles para nuestro país inmigraron en aquel tiempo, ahora nos toca a nosotros inmigrar para acá y buscar un futuro mejor. Exista el COVID o no exista.